Iep! Hola, què tal? A 23 d'abril que estem avui, dia de Sant Jordi. Llibres, roses, però sobretot cultura, que és important això. Va, anem a informació de servei. Dia solejat que ens permetrà passejar, comprar llibres i roses. La temperatura que farà serà un dia agradable. A la tarda sortiran núvols inofensius. Anem a les notícies. Les estacions d'esquí del Principat han posat punt i final a una temporada invernal amb resultats molt positius. Gran Valira Resorts ha venut un total de 2.320.786 dies d'esquí, una xifra que representa un increment del 4% respecte a l'any anterior. Fins i tot Pala d'Insal, la gran deficitària, ha tingut números positius. Per fi, ja era hora. Més coses. I és que n'hi ha que tenen sort, Mare meva. Una resident en el racó de la Bàrbara, d'en Camp, va fer un rasca-rasca d'aquells així, aquests a l'11, i va aconseguir 150.000 euros. Això es diu tenir sort. Jo vaig fent, però no hi ha maneres. Caldrà anar en camp. Més coses, i acabem, perquè acabem encoratjant que avui la gent surti al carrer, que passegi, que compri llibres i que compri roses. És un dia especial, sigui la temàtica que sigui. Comprar un llibre és fomentar la lectura, vale? Sigui d'intriga, de política, de cuina o una biografia. Va, sigui el que sigui, vale? Fomentem la cultura. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adeu!